Bones! Avui no anava a fer vídeo, però m'han sorpreses de parsecs i herbes que mos han etiquetat. I a més han dit que els hi agradava el contingut que fèiem, cosa que mos alegra un munter. També mos han dit que feim contingut molt xulo, però que no arriba a molta gent, i això ho han d'arreglar. I en part el vídeo de les 5.000 visites anava per això, perquè arribéssim, si podia ser, a 5.000 visites i així segur que s'afegiria més gent a consumir contingut en català. Però siguem sincers, 5.000 era una fita molt gran. I tot i que no ha passat ni una setmaneta, segons les visualitzacions ja se va veient cap a on tiram. La qüestió és que jo seguiré endavant. És a dir, si per dia 28 de febrer tenim 5.000 visites entre el vídeo d'Instagram i el vídeo de YouTube, s'entén? Jo pujaré en el Puig Major només vestit amb mascaretes, i això m'ho han demanat. Sí, duré calçons blancs o de ball. Primer de tot, perquè no vull haver d'estar censurant el vídeo cada 2x3, i l'altra cosa és pujar en el Puig Major escaldat des del primer minut. En tot cas, avui hi haurà dos vídeos. Hi haurà aquest, per donar-li les gràcies a Parsec, també donar-li les gràcies a totes les persones que puguin estar creant contingut en català, sobretot a la gent que ho està consumint, i a part penjaré el vídeo sencer del directe que varen fer Twitch en Guillem i jo. A tot això, sé que molta gent que ho estigui mirant el vídeo pensarà: Joan, no te penses tirar el pèl? I sí, vaig a cridar ara mateix a la perruqueria de confiança en directe i vaig a demanar cita per demà. Què vos pareix? Però no me l'agafen. Si és que en el final no serà culpa meva dur aquests pèls. En tot cas, moltíssimes gràcies per seguir mirant el vídeo. Compartiu-lo, per favor, a totes les xarxes que pugueu. Així que res més. Fins aquí el refri mallorquí d'avui i mos veiem el dimecres amb un vídeo especial.